assumpte de la IAC, no tinc paraules, som increïbles, ho hem tornat a fer. Què hem fet avui? Vaga, vaga, vaga general, vaga, vaga, vaga general, pels drets i les llibertats. Què hem fet? Vaga, vaga, vaga general. Per què? Perquè la revolució, el canvi, només pot ser amb la classe treballadora i per això avui la IAC ha convocat vaga, perquè què hem fet avui? Vaga, vaga, vaga general contra les retallades de les pensions. Els pensionistes van sortir al carrer el dimecres. Felicitats pensionistes, que aconseguirem tenir unes pensions dignes gràcies a la lluita continuada de tots i totes. I també estem aquí perquè volem derrocar les reformes laborals que han vingut imposades i negociades pels sindicats del règim. Per això nosaltres, Intersindical Alternativa de Catalunya, avui hem convocat vaga, perquè cal canviar les condicions de la classe treballadora, perquè tenim una pobresa i una violència institucional que fa que la gent s'ompli de ràbia, perquè ens estan ni tinc paraules, de veritat, de veritat. I avui què hem fet? Vaga!